Hola companys, soc Marc Oliver d'Arquitect 360. Avui us vinc a presentar un pis d'uns clients que tenim que ens acaben d'actualitzar el preu i com que ens han actualitzat preu us el volem ensenyar. És l'oportunitat que us presentem avui. Mireu, teniu una galeria on podreu estendre la roba, caldera nova, té per posar el rentabaixelles panelat, doble pica, i tenim un pis que se situa a Ronda, 3 habitacions grans, de les quals va estar reformat l'any 2006. Fixeu-vos tota l'habitació, lo grandeta que és. Aquesta és l'única finestra que trobareu que encara us l'han deixat perquè la poguéssiu reformar. Tot l'altre està fet. La part boniqueta és que no donem a Ronda, teniu tot aquest menjador amb aire condicionat, tenim 2 habitacions on ells hi tenien els fills, diguéssim, fixeu-vos lo gran que és també. I què us puc destacar? Pues, bàsicament que tindreu molta tranquil·litat, durant l'estiu podreu tenir les finestres obertes. Què més dir-vos? Aquí és on va l'armari, darrere de la porta, per això hi ha aquest canvi de color. I fixeu-vos el pati interior que donarà. Sortint aquí teniu el balconet, que us dona a un pati interior amb molta tranquil·litat. Sembla que estiguem en un àtic. Realment és una quarta planta i la veritat, molt solejat. També tenim toldo i el compressor de l'aire condicionat. Doncs bé, companys, com us he dit, aquest pis és una oportunitat amb preu i per l'estat que està. Per a inversors l'alquilarem bastant ràpid i què més dir-vos? Tot el mobiliari que trobeu podria ser com a regal de si es compra el pis. No és que estigui inclòs amb el preu, però bueno, intentarem amb els propietaris de que puguin tenir el detall. Fixeu-vos que hi ha aquí habitació completa. No garantim, en principi el preu de venda és per davall dels 80.000 euros, estem parlant de 70 i pico, i considerem que pot ser un pis molt apte per moltes famílies. Així que, sisplau, truqueu al 973 10 22 86 i jo mateix o els meus companys us atendrem i en recordeu-vos, si voleu vendre qualsevol pis, compteu amb nosaltres. Ens veiem aviat.